L'actuació de vigília és un dels moments també especials de la Diada dels Castellers de Mollet, una actuació on els de la camisa verd claret comparteixen plaça amb els seus padrins, els castellers de Montcada i Reixac, i amb els seus fillols, els manyacs de Parets i els castellers del Baix Montseny. En aquesta actuació, per la tarda, els castellers de Mollet començaven descarregant el pilar de 4 caminat, després el 3 de 7 amb agulla, els dos castells simultanis, el 3 de 6 i el 4 de 6, i 5 pilars de 4. I portar 32 anys amb aquesta camisa verd claret i defensant els castells com estem defensant, per mi és un orgull, no? I orgullós per tota la colla castellera. Continuem tenint, encara que siguem una colla mitjana, el cor nostre continua sent un cor petit amb moltes ganes, no? I amb molta falera castellera.